Good morning. A l'episodi d'avui farem un bonus episode del setup del nostre cotxe. Bàsicament això és la nostra casa pels pròxims 4 mesos i també el mitjà de transport per arribar a totes les zones. Ja pot estar ben fet. Ja Per pot tant, estar ben em fet. puc aquí darrere. Tenim tot aquest espai per fer un cotxe a prova de bales, Sí, i que sigui còmode. Us vaig a fer un recap del que tenim. Taules i unes cadires per si volem fer una mica de càmping, un generador, si fa molt fred o necessitem electricitat, i estem allà al mig de Banff, doncs aquí se necessitarà un bidó amb gasolina. Aquí tenim un fogonet, una llumeta, un kit de supervivència, un calentador, per si acaso, 2 sacs bastant heavies, cinta americana, un kit de supervivència, una tenda de campanya, unes caixes gegants. Això és per tapar les finestres i que no entri el fred i tampoc la llum. Això per eliminar tot el gel que hi hagi de les finestres. Unes llums d'emergència, tot el menjar que farem servir, bastants noodles, avena, empastat de tomàquet, fruits secs, peanut butter, tonyina i uns enxufes per connectar el cotxe i poder carregar les coses. Ja està. Bueno, aquí està. Toca posar-ho tot a dins. Bueno, m'havia oblidat que un matalàs, Sí. El vam aconseguir ahir per 15 euros. Ara cabrà tot aquí dins. A veure, és bastant gran, però apurat. A veure, ja em fes una mostra. Sí, dormir a la fred, Aquí a Banff. capusses gratuïtes... A més, sí. Hem hagut de pujar això una miqueta, però així tenim aquest espai. Pot cabre el generador. És que si no... És gran, però... però tampoc tant. Aquesta és l'estructura general del cotxe. Aquí és on dormirem. Allà guardem jo aquí el material, aquí el Jan, i aquí el menjar. I ara ens falta posar esquís aquí dalt i ficar tot aquest material que hi ha aquí al terra. S'aconseguirà. Bueno, tenim uns problemes que es diuen roba, tot aquest menjar, i el cotxe ja comença a estar bastant ple. Però bueno, ara confiem en que aquí dins ens hi cap encara tota la roba, aquí tenim el menjar, hem ficat això per poder penjar coses, aprofitant cada espai, el generador, les botes, aquí el gas pel càmping. Jo crec que ens quedarà un bon cotxe, però estic segur que passarà bastant. Hi ha un problema, i és que ens hem passat 5 pobles amb el menjar, Tenim tot això ple, i ara hem hagut d'agafar un altre, però tot això són llaunes i és gegant, realment. I encara tenim menjar. No hi cabrà res, aquest cotxe. Jan, ens presentes l'obra mestra que hem fet. El llit, tot i que sembla que té moltes coses. S'ha desordenat, però no ho està, realment. Allò són els sacs i tal amb el que dormim i això són les motxilles que utilitzem cada dia per anar amunt i avall. Llavors allà hi ha 2 caixes molt grans, una per cadascú, i després tenim Una cordeta per penjar coses. el menjar en caixes, potser ens cauen les tortilles a sobre, però a part d'això... I la idea és que aquestes motxilles a la nit pues, ho fiquem a davant. Mira, avui tenim aquí un calentador i tot, Això potser ens salva la vida. I hem ficat també aquí al costat això tèrmic perquè no entri el fred. O això esperem. Això esperem. Ah, bueno, i m'oblidava la part més important, Aquí dalt, un portaesquís amb el nostre superesquís. I potser al tornar al viatge en tenim 2 més, Okay, so we have the sponsor of our trip, Mrs. Cruise Lane. Yeah, so here we are in colorful Colorado. This is the beginning of a great adventure. This is the beginning of 4.5 months of skiing and national parks and seeing the beautiful west coast of the United States of America. Best of luck, and we'll see you in April. A few moments later. Bueno, fem recap del que ha passat fins ara. Teníem un cotxe molt bonic, de color vermell, un Ford Expedition del 2011, on hi cabia, anava bé. Bueno, anava mig bé. Per aquesta raó no el tenim. El vam portar a un mecànic per revisar-lo i va dir que no tenia frenos, i anar sobre neu per Canadà sense frenos pues, és una mica apurat. El vam tornar. Però, al tornar-lo, no tenim cotxe ja pel viatge, i és un viatge que depèn 100% del cotxe. Per tant, ara estem esperant que potser a la persona que li vam llogar arregli els frenos i ens digui alguna cosa avui, a veure si el podem tornar a agafar el mateix cotxe, perquè si no haurem d'anar amb aquest que té 260.000 milles i serà una experiència espiritual. Dormir aquí, una experiència sentats. espiritual, fer aquest viatge en aquest cotxe. Així que bueno, mentrestant anem cap a Boulder, anem a fer una mica un free solo. Ja no ens importa free solo. No, free solo no és. Una grimpadeta per allà als Flatirons, que són unes muntanyes bastant xules, que són així inclinades. Ja farem algun vídeo, em sembla. Ens anem aquí dalt. Let's start. Pam. Com es diu? Que a mi em rellis Alex Honnold, tu fent el vídeo i jo patint. Esperem que sí.
Sí, mitja horeta, 20 minuts. Molt bona. Vinga, primer cim al viatge, Bueno, matí número 1 a Colorado fent alguna cosa. Com a mínim, avui n'hem perdut el dia al Walmart. Ara tornarem a casa i a veure si podem aconseguir el nostre cotxe i començar el viatge per fi. Ole! Li senta bé aquest cotxe. L'hem aconseguit ja un altre cop. Comença el viatge. Buah, dia 1 a la cova màgica. Vaja, això, bé. No, ara està millor. Aquí estem estiradets, dins el sac ja. I bueno, hem vist que s'ha espatllat una cosa nova del cotxe, que no s'apaga la llum perquè es pensa que la porta està oberta. Així que hem desactivat la bateria i ja està, solucionat. Cada dia una cosa. Cada dia una cosa. Però bueno, dia 1 sembla que sobreviurem. Esperem que agafem la rutina que sigui més fàcil perquè el sopar ha sigut bastant dur, amb el fred.